versos ballen en rogle al poble de Sant Andreu. Per això els escoltareu, per això els escoltareu aquí a l'espai del poble. Tres pobles s'han trobat per mostrar la tradició i també amb la cançó, i també amb la cançó demanen la llibertat. Per això fem saludança. Benvinguts a la trobada. Jo estic ben emocionada, jo estic ben emocionada que comenci aquesta dansa. Conotus e non conotus, podeus ovradis imprassai su mundo, in manus appari stringendis idottus, stringendi idottus in manus appari.